L'agricultura, la ramaderia i la silvicultura és l'únic sector econòmic amb efecte hivernal de diòxid de carboni i les absorcions del mateix es van estimar durant 2020 en 36,6 milions de tones de CO2. Acte és que les emissions d'aquests gasos contaminants en l'agroespanyol ascendeixen a 38,2 milions de tones. En descomptar els 36,6 capturats, el balanç net d'emissions es redueix a 1,6 milions de tones, la qual cosa representa únicament el 0,68% de les emissions totals a Espanya. Així conclou l'Associació Valenciana d'Agricultors ABA Saja a partir de la nota informativa sobre l'avanç d'emissions de gasos d'efecte hivernacle corresponent a l'any 2020 publicat pel Ministeri per a la Transició Ecològica i el Repte Demogràfic. Coneguent aquestes dades, des de ABA Saja acusen els polítics de culpabilitzar de manera infundada el camp per a comprar més aliments forans amb els quals vendre altres productes industrials. En ple debat del canvi climàtic, és bo saber que el sector agroalimentari, especialment el productor, tant agrícola com de ramader, pues, equilibra lo que contamina en lo que descontamina, en lo cual realment és un sector net en quant a l'impacte climatològic. És bo que això es sàpia i és bo que tots entengam que si recuperarem l'agricultura que tenim de camps que no es cultiven, possiblement inclús descontaminaríem més que se contamina el paisatge i l'atmosfera. Crec que és necessari que la societat ho sàpia i és necessari que el govern ajude a que se produïsca així, perquè el que contamina és portar de 20.000 quilòmetres cebes a València. El que contamina és portar taronges de 15.000 quilòmetres a Europa quan les tenim en el mercat interior. No poden haver desplaçaments de mercats en una major quantitat de contaminació atmosfèrica i climàtica. Crec que d'alguna manera tenim que entendre que una societat equilibrada, productiva, agrícola i ramadera és una bendició per al país que ho té. Si a més aquest país és capaç d'entendre que en el canvi climàtic que ningú anem a negar possiblement plourà menys en el futur, pues quizá entenguen que és necessari tindre aigua els 24 mesos de l'any, no només per a l'agricultura i la ramaderia, sinó també per a la indústria i també per a beure les persones, però que si no s'almacena l'aigua, l'estiu és molt llarg. Crec que hi ha que sentar-se en una taula, parlar de la climatologia espanyola i no confundir-la en la climatologia alemana o del centre d'Europa on plou en hivern i en estiu quan la necessiten. Crec que va sent hora de que sapiam que estem en el cono sur d'Europa, que estem en la part més seca d'Europa i que el que prevé i el que guarda quan té, menja quan vol. Des de ABA Saja asseguren que cada vegada resulta més evident que l'estratègia comercial de la Unió Europea va dirigida a reduir al màxim la producció agrària europea amb l'objectiu de comprar més aliments forans, encara que no siga tan sostenibles, per a poder vendre altres productes industrials o de serveis a aquests països.